L'espai que avui visitem amb Albert Primera, Raso Terra, significa a ras de terra en italià, la llengua i origen dels seus responsables, que tenen un lema molt clar: la consciència i el respecte pels aliments i d'on venen els productes amb els quals treballen. Nosaltres som un restaurant vegetarià gastronòmic. Fem això, gastronomia vegetariana. No només és cuina vegetariana, sinó és gastronomia. I basem la nostra cuina en el producte local, de proximitat i de temporada. Si és ecològic, millor. Bueno, jo i Chiara, la meva sòcia, vam ser els fundadors del Convivium, el grup de treball, diguéssim, de Slow Food aquí a Barcelona. Per nosaltres sempre ha sigut molt important conèixer d'on venien els aliments que mengem i que comprem. I aquest distintiu de Slow Food és garantia que aquest espai ho està fent bé en termes de proximitat i de consum de productes locals i de tracte directe amb el productor. I Raso Terra és així: compren directament en un hort dels afores de Barcelona, cuinen amb els productes de cada temporada i prenen consciència global del que significa l'alimentació. Una tendència que els responsables d'aquest espai creuen que comença a estendre's poc a poc per la nostra ciutat. A Barcelona sempre s'ha menjat bé. Si en menjar bé volem dir un menjar amb més consciència, amb més sostenibilitat, sí, està començant un moviment aquí a la ciutat de Barcelona. I un desig del Raso Terra, abans d'acomiadar-nos d'aquest espai curós, respectuós, ètic i acollidor, en ple barri gòtic de Barcelona. Que la gent normal, de peu, diguéssim, comenci a entendre que el menjar, o sigui, darrere del plat que menja hi ha tot. Hi ha tot. Hi ha la sostenibilitat, el futur del planeta i el futur dels nostres fills.